Doncs ara que ha sortit el sol, nosaltres continuem escalfant motors per Sant Jordi. I és que avui parlarem de Llegendes de Poblet, Santes Creus i Vallbona, un llibre infantil, juvenil, enfocat sobretot a difondre el patrimoni d'aquests llocs històrics. És per això que tenim amb nosaltres el seu autor, el Joan Ibars. Benvingut. Bones, benvingut, gràcies. Escolta'm, quina preciositat de conte, no?, podríem dir, perquè veiem les il·lustracions, l'hem fullejat una mica, molt bonic. Sí, la veritat és que les il·lustracions que ha fet el Valentí són fantàstiques i acompanyen perfectament, doncs, el text. I que estem molt contents del resultat. Ha estat un treball llarg, de prop d'un any, anar triant llegendes, i el resultat, realment, estem molt contents, sí. Joan, quina ha sigut una mica la idea de fer aquest conte, no? Amb quina intencionalitat l'heu fet? Bé, la idea sorgeix una mica de la Marta, la companya de l'editorial La Musca. Ella és mestra i també per experiència pròpia, visitant els monestirs, doncs se n'havia adonat que no hi havia un producte, no hi havia un llibre infantil i amb temàtica pròpia dels tres monestirs. I d'aquí neix una mica la proposta. També lliga molt amb una visita que feia fa anys a Santes Creus, basada en llegendes del monestir, i llavors a partir d'aquí, doncs, ella contacta amb mi, em planteja, doncs, si podríem crear un conte il·lustrat, dirigit a famílies, doncs, bueno, per omplir aquest buit, i decidim, doncs, fer-ho, enfocar-ho a través d'això, de crear, agafar 6 llegendes, 2 de cada un d'aquests monestirs de la Ruta del Cister, 2 de Poblet, 2 de Santes Creus i 2 de Vallbona, i a partir d'aquí, doncs, convertir aquestes llegendes en 6 contes, i aquí neix la idea. Què ens ajudaran a entendre aquestes 6 llegendes? Bé, el que hem volgut és agafar 3 llegendes, una de cada monestir, que ens parlin de la comunitat o de com vivien els monjos. Sí que hi ha una certa connotació religiosa, perquè no deixen de ser llegendes que fan referència a la vida a un monestir cistercenc, però estan explicades com aventures que li passen, per exemple, a un personatge de Poblet, que és Fra Marginet. Vull dir que, bueno, estan agafades com contes i que ens permeten veure una mica com es podia viure en època medieval en aquests monestirs. I les altres 3, també una de cada un dels 3 monestirs, han volgut que aparegui la figura femenina i també la figura de la corona, d'un rei o d'una reina. Llavors, a Santes Creus hem agafat, doncs, la figura de Blanca d'Anjou, de la reina Blanca d'Anjou, ens explica una història, una llegenda sobre aquesta figura, en relació també amb els monjos, o sigui, una llegenda que passi a Santes Creus. A Poblet, doncs, el mateix, en aquest cas amb un rei, que no li posem nom, perquè en la llegenda no ens diu quin rei en concret és el protagonista. I a Vallbona, doncs, sí que coneixem també, doncs, la figura d'una reina, que també és la protagonista d'aquesta història que succeeix a Vallbona. O sigui, que lliguem també la corona, la reialesa, que sempre agrada una mica, doncs, als nens, i afegim també la figura femenina. Joan, em deies, tu ets historiador, has escrit diferents vegades sobre història, però no sé si t'havies enfrontat al repte de fer textos, no?, pel públic més infantil i juvenil. No, és una primera experiència, l'he gaudit molt. Jo sí que tinc, doncs, un nen i una nena, i també, bueno, ja són nois. Bueno, ho he fet pensant en ells, més que ajudant-me. I la veritat és que he disfrutat molt intentant adaptar, doncs, aquestes llegendes. També en el procés de tria, també triar llegendes que, pensant que li puguin agradar, doncs, al públic infantil, al públic familiar, que puguin ser llegides, doncs, pels pares, per les mares o pels avis. I sí que, doncs, m'ha agradat el procés de creació i l'oportunitat, doncs, de poder-ho fer. Entenc que això, sobretot aquest conte, és una petita llavor per aconseguir que es conegui més el territori, no?, la màgia que tenim aquí, no?, i no només la gent gran, que potser són els visitants principals, sinó precisament el públic jove. Sí, bueno, és una mica el que buscàvem. D'una banda, que es gaudeixi de la lectura i també de les il·lustracions, però d'altra banda, que sigui una manera de que, si ve un avi o una àvia i compren el llibre pels seus nets, doncs això pugui servir perquè després puguin venir amb els pares, o a l'inversa, no?, que puguin els pares, doncs, llegir el llibre amb els seus fills i reconeguin aquells espais que han visitat, o fins i tot, això, despertar-los la curiositat per anar-hi més endavant. Joan. Bueno, Aina, espera't un moment.
Perquè veig que t'estàs oblidant d'una part important. Ah. Ja saps que últimament, sempre que veu un autor... Perdona, Joan, bona... Com estem? Joan, ho tens fàcil per aprendre't el meu nom. Sempre que veu un autor, estem aprofitant aquests dies prèvies a Sant Jordi per llegir una part. I ja deia Aina que tu anaves de cara a barraca... Bueno, és que m'estava interessant molt aquest, tot aquest procés i aquest projecte, però bueno, la lectura saps que m'encanta gaudir-la, també. Jo el que et demanaria, Joan, és si podem... Com si fos una presentació del llibre, agafem una mica el mood, que es diu, una mica de musiqueta, inclús si podem baixar una mica les llums, i seleccionem allò, un paràgraf, una part del llibre que sigui una mica representativa de l'obra. Bé, i així la gent se'n pot fer una idea. Doncs jo llegiré potser un fragment curtet per no desvetllar el final de la llegenda, però sí un fragment que ens deixarà en un punt en el que tindrem interès, espero, per saber què li acaba passant a Fra Marginet, que va ser un monjo de Poblet. Llavors, si us sembla, doncs llegiré aquest fragment, aquests dos paràgrafs que tenim aquí. Doncs vinga, som-hi. Doncs bé, en Fra Pere era un jove intel·ligent. L'abat Vicenç Ferrer aviat va apreciar el seu talent i el va escollir per a tasques relacionades amb els diners de Poblet. En poc temps va esdevenir celleré. Aquest era un càrrec de moltíssima responsabilitat. Era el monjo encarregat de la correcta administració de tots els béns del monestir. A més, també fou nomenat majoral d'unes terres al Vilosell, poble molt proper al dels seus pares. Com a majoral, havia demanat als pagesos que treballaven per Poblet i aconseguir els màxims beneficis d'aquells conreus. Aquesta feina obligava a Fra Marginet a sortir sovint fora del monestir i a viatjar per les granges, terres i propietats que havia de gestionar. El temps a l'exterior sembla que el va portar pel mal camí i van sorgir algunes acusacions al voltant de la seva tasca com a celleré. Un nou abat, Jaume Carbó, davant possibles robatoris dels béns de Poblet, el va fer empresonar. I ho deixaria aquí perquè, bé, en aquest moment, doncs, entrarà a la presó del monestir i veurem com va evolucionant tot un seguit d'aventures. Doncs escolta, ens has deixat amb el cuquet, que jo crec que és el que s'ha de fer, no?, quan expliquem un trosset de conte. Moltes gràcies, Joan. Escolta, moltíssima sort amb aquest projecte i que porti molta gent jove a tota la ruta del Cister. Gràcies per l'oportunitat, doncs, de presentar-lo.